Panellets emmetzinats. Aquesta castanyada no menjarem panellets. No després del que va passar l'any passat. No quan la meitat de les famílies del poble encara passen el dol. I cada setmana veig bressols i llits matrimonials amb els cubells d'escombraries. Són recordatoris cruels de les pèrdues que van patir. Recordatoris que la dolor continua aquí. I fins i tot que les ferides no s'han pogut curar per alguns. L'any passat, la meitat de les famílies del poble van menjar panellets emmetzinats. Una pila de persones, nens, avis, homes i dones, van emmalaltir. La majoria van morir. Va sortir a totes les notícies, per tant, no necessito donar-vos el rerefons d'una història que segur que ja coneixeu. A casa meva vam tenir sort. No ens agraden massa els panellets. Recordo el meu torn a l'hospital quan els primers afectats van començar a aparèixer. Eren nens. Va trigar uns dies. El primer va ser el 3 de novembre. Era una nena de 4 anys que es deia Regina. Li costava respirar. Al començament pensàvem que era una reacció al·lèrgica, però no funcionava cap dels tractaments. No va ser fins que li van fer una endoscòpia per veure què hi havia dins dels pulmons que ens vam adonar del que passava. Però, aleshores, ja era massa tard. Moria a la sala d'operacions. Tres nois més van arribar aquella nit. No en va sortir cap. El dia següent, la gent començava venint massa. Ja no eren solament nens, eren adults i avis, amb tots els problemes, amb tots tenien els mateixos problemes per respirar. Semblava que estiguessin en pitjors condicions que els nens de la nit anterior. Dels símptomes inicials havien passat a uns símptomes secundaris abans de la mort. O sigui que vam haver de lluitar contra la sorpresa i la por que estàvem experimentant. Els representants de la Conselleria de Salut van arribar poc després que la 10ª persona traspassés. Van ser capaços de rastrejar ràpidament la causa de la malaltia i van determinar que havia estat el distribuïdor d'ametlles local. El negoci va ser clausurat. Els amos encara es troben envoltats de denúncies i judicis per la negligència i la negativa a acatar les mesures de protecció apropiades per als productes. Com ja he dit, després de tot aquest temps, l'incident encara és fresc en la ment de massa gent. Passaran la resta de la vida associant aquesta data amb la mort i la devastació. Aquest any ningú no farà panellets, ni les botigues s'han atrevit a vendre'n, ni tan sols els ingredients. Bé, sí, n'hi ha hagut una. Una família xinesa que va reobrir el supermercat aquest agost. No sabien la tragèdia que havia passat l'any passat. Quan s'acostava la castanyada van començar a anunciar els productes amb tota mena de luxes, amb total normalitat. Van fer-ne una secció a part juntament amb altres coses de la festa. Fantasmes, bruixes, morts, castanyeres, aranyes. Un parell de veïns va anar a veure'ls el dia següent i a explicar-los amb delicadesa allò que havia succeït l'any anterior. Tot el que havien posat va desaparèixer el dia següent.
No era que algú s'hagués empipat per allò, la majoria ho trobava normal. Si solament haguessin tret algunes de les coses concretes, no haurien dit res. Les persones que van tenir la sort de no haver perdut ningú haurien pogut gaudir de la festa, apreciar-ne l'esperit. Però per alguns veure aquella cosa específicament era massa, simplement. Fins i tot, en el meu cas, que no vaig perdre ningú, em van venir calfreds quan vaig veure el muntatge. Em va fer recordar aquella nit del 3 de novembre quan va arribar la Regina. Recordo la sonda baixant pels pulmons, recordo com vam restar mirant la pantalla amb una combinació de terror i fascinació. No havia estat un esquelet, o una castanyera, o un monstre allò que va matar tanta gent. Van ser les aranyes. Milions d'aranyes negres i petites, els ous dels quals es trobaven en l'ametlla en pols amb què es van fer aquells panellets. Els nens, que s'havien asfixiat abans que les aranyes sortissin dels pulmons, van ser els més afortunats. Els que ho van passar pitjor van ser els que es trobaven a la sala d'espera o els que arribaven amb ambulància. Tossien i escopien núvols d'aranyes de mica en mica mentre morien. Els xinesos del supermercat es van disculpar tants cops després que ho sabessin. Era obvi que estaven en xoc. Quan vaig anar a comprar al supermercat, veig la cara de terror d'algun d'ells mentre mira a una cantonada a terra. Ja sé que la causa. Del novembre passat ençà hi ha teranyines per tot arreu. Són petites, gairebé tant com una moneda, però és fàcil saber d'on surten. Venen de la mateixa aranya hondurenya que va ser importada accidentalment pels amos del súper que havien venut les ametlles en pols. El poble n'és ple. Intento no acostar-me massa a les cantonades perquè sé qui són. No són perilloses, però ens recorden aquell fet tan cruel. No he tornat a tocar res que portés ametlla en pols. Em fa pànic haver d'utilitzar la sonda quan treballo a la sala d'emergències. I gairebé cada nit somio amb la nit en què tot va començar, solament per a despertar espantat, amb la sensació d'aranyes que se'm mouen dins els pulmons i les fosses nasals. Especial informatiu de la ràdio local. Avui, 4 de novembre de 2018, la Conselleria de Salut ha alertat que la nostra vila ha estat víctima d'una intoxicació derivada d'ous d'aranya hondurenya que es trobaven a l'ametlla en pols. La intoxicació ha estat causada per l'ús d'aquest producte en l'elaboració de panellets que la majoria de la població ha ingerit. La Conselleria i els afectats asseguren que prendran mesures legals contra aquesta negligència.